Un incendi forestal crema a la Torre de l'Espanyol, Vinebre i Flix. A 6:15 de la tarda estaven treballant per apagar el foc 50 dotacions terrestres i 8 d'aèries. Segons els agents rurals, l'incendi afecta com a mínim 40 hectàrees de mosaic forestal. Esta és la primera estimació, encara que no es descarta que la xifra final la superi amb escreix. El vent està ajudant a la propagació del foc, per la qual cosa els bombers estan treballant prioritzant el flanc dret de l'incendi, ja que el vent va al seu favor. En aquest sentit, els bombers alerten que hi ha marinada reforçada a la zona. L'avís ha arribat a 3:15 de la tarda i de moment ja s'han tallat les carreteres T714 a Cabassers, entre els quilòmetres 10 i 26, i la T2237 a Vinebre, entre els punts quilomètrics 1 i 16. S'ha prohibit el trànsit en els dos sentits de la marxa amb dues. Els bombers demanen que ningú s'apropi a la zona de l'incendi i a Flix els veïns alerten de l'arribada del fum al municipi i ja s'han començat també a desallotjar veïns dels masos. Cap allà a 2:00, a mi m'ha trucat un veïsta a una reunió Garcia que veia fum, li he trucat volant al 112 i aquí ho teniu. Doncs bueno, ha saltat tot el corrupte, està més amunt que Vinebre, i sense control. Bueno, de moment és aviat per fer valoracions, però un desastre, evidentment. Pintar no pinta gens bé, de moment, aviam si el pas de les hores fa que vagi millor. Bueno, nosaltres també hem sigut a través de fotos que han començat a enviar la gent. M'he posat de seguida, perquè m'han dit que era la torre, m'he posat de seguida en contacte amb l'alcalde, després m'ha trucat l'alcalde de Flix també, que el foc s'anava estenent d'una manera molt ràpida, i que m'han trucat també del director territorial de Terres de l'Ebre, que semblava ser que entrava al terme de Vinebre, que s'ha produït pels gasos i tal, al costat d'una granja, ha començat allí el foc, però que s'ha propagat superràpidament i s'ha enlairat muntanya amunt, com estem veient, i bueno, a hores d'ara pues, està enfilant-se direcció Palma i terme també de Flix. Les previsions que havíem realitzat, de que estàvem una setmana molt crítica, una setmana de perill extrem, parlant de focs, i doncs estem davant d'un gran foc, un foc que serà, que és i serà important, un foc que està actiu, que en aquestes 6 hores ha cremat gairebé 3.000 hectàrees i que té una potencialitat de que arribi a 20.000 hectàrees. Els bombers ara estan treballant. Hi ha dos flancs en aquest incendi, dos flancs. Hi ha un que és el flanc esquerre, que és paral·lel a la C12, i un que és el flanc dret. S'atacarà el flanc dret, el flanc esquerre també s'hi atacarà, però apuntant que la C12 pot fer d'aturar i anclar el foc en allà. És un foc que ha corregut molt ràpid. S'han hagut de desallotjar masies. Ara mateix tenim una trentena de persones que estan sent ateses pels diferents ajuntaments implicats de la zona, que després els alcaldes i alcaldesses us podran donar detalls i us podran explicar quina és la situació. Es preveu que aquest foc tingui una durada llarga, per tant, aquesta nit s'hi treballarà d'una forma activa, però que es preveu que no podrem donar ni per estabilitzat ni per controlat fins passades forces hores degut a la magnitud d'aquest foc.
La situació que tenim, o a la que ens enfrontem, és un dels pitjors incendis dels últims 20 anys. Tenim un incendi potencial de 20.000 hectàrees. Ara mateix tenim 3.000 hectàrees afectades. L'incendi continua actiu. El que treballarem és tota la nit amb l'objectiu de que puguem anclar el flanc esquerre a la C-12. Això implica sacrificar una bona quantitat d'hectàrees, aproximadament 900 hectàrees, però és l'única possibilitat que tenim de que estratègicament puguem intentar aturar l'incendi amb una primera oportunitat de 5.000 hectàrees de cara a l'any demà. Si no, el que ens enfrontaríem és la possibilitat de que se'ns obri el flanc dret i, per tant, que aquestes 5.000 hectàrees puguin convertir-se en les 20.000 potencials que temem. Per tant, la idea és flanc esquerre que baixi fins a la C-12 i evitar de totes que ens assalti la carretera, i el flanc dret concentrar-hi tots els recursos per mirar que no se'ns eixampli més del que ara mateix tenim. Les condicions d'aquesta nit és que el vent ja està fluixant respecte a les hores anteriors. El que preveiem és que durant la nit puguem tenir una finestra d'actuació i que demà tornem a tenir o tornem a estar fora de la capacitat d'extinció. És a dir, el plantejament és que el mirem d'estabilitzar de cara a demà, i per tant treballem molt fort aquesta nit perquè el puguem confinar amb la previsió aquesta de flanc esquerre i flanc dret que comentava. L'incendi ens ha travessat tot el terme de direcció sud-est a nord-est, amb moltes hectàrees afectades, hem evacuat la major part de terme, més de 70 km quadrats, tota la banda que està al nord del riu Ebre, per precaució, i ara mateix tenim més de 20 de persones al pavelló de Flix, la majoria són residents en masies que segurament hauran de passar la nit al mateix pavelló. Estem coordinant la Creu Roja, el tema de la intendència, matalassos, etc., i els hi donem la cobertura que necessitin perquè estiguin el més confortable possible i veure, segons l'evolució, veure quina hora poden tornar a les seues masies, sempre que no hagin estat afectades per l'incendi. Hi ha hagut d'altres evacuacions, el terme de Flix és molt gran i té molta dispersió de gent que viu al terme, però la majoria tenen o casa al poble o coneguts i parents, per la qual no els ha fet falta ser acollits per cap organisme, per cap entitat. Anirem seguint, al final, des de primera hora que hem vist que l'incendi saltava cap als termes de Flix i La Palma, i la virulència i rapidesa en què avançàvem, hem optat per fer crides a l'evacuació des de Ràdio Flix, des dels mitjans, amb els nostres policies locals. Ens costarà refer-nos i tardarem molt en oblidar-ho, està clar. El que preveiem és que, exacte, que com que el vent vagi amainant les properes hores, això ens permeti treballar durant el dia. És veritat que la temperatura de demà tornarà a ser extrema i, a més, ens fa patir molt que puguem tenir simultaneïtat amb algun altre incendi en el país. Tenim molts recursos aquí treballant, com us ha comentat el conseller, i no tenim capacitat per atendre dues emergències d'aquesta magnitud. De fet, hem demanat, tenim abocats tots els parcs de bombers de Catalunya treballant en l'incendi. Tenim mitjans aeris, els tenim pràcticament tots. Hem demanat mitjans al Ministeri d'Agricultura i també hem demanat reforç a la Unitat Militar d'Emergències. Per tant, tenim abocat tot el que fa falta perquè a nivell de professionals puguem aconseguir els objectius plantejats.
tant, des de primeres hores de la tarda doncs, ha començat a enviar l'alerta de foc i ha sigut un, o sigui, s'ha propagat en unes marxes agegantades. Veies com saltava d'un turó a l'altre i en unes flames que pràcticament ho abraçaven tot, d'uns 50 metres, no? Ens han dit que n'hi havia. Aleshores, doncs, també Vinebre té un terme molt petit, no hem de patir per cap persona, que ni tenim tampoc, haguem hagut de confinar ningú que visqués en alguna masia. Tenim tot el nucli de la població i tota aquesta zona en la que estem, dels campaments, en habitacions i tot, que hem habilitat per el que pogués fer falta. I bueno, part del terme també que ara doncs, sacrificarem és part del terme de Vinebre, també el que toca a Flix, però si els professionals han dit que és la millor opció, és la que hem de tenir. En quant a les finques i conreus, doncs, bueno, sé que de molta gent d'aquí del poble ens ha cremat les finques, a mi me n'ha cremat una també, però vull dir, és, no hem de lamentar ni bestiar en el cas de Vinebre ni persones. Nosaltres sí que hem vist incendis l'any 94, també dels més baixos de Catalunya, també va passar pel nostre poble, per tant, per desgràcia ja en sabem, i no ens queda més que esperar que el puguin aturar el més ràpid possible. Si s'han de sacrificar, per dir-ho així, 1.000 hectàrees per salvar-ne 20.000 més, doncs benvinguts serà els professionals si proposen això per alguna cosa i per ells són els que en saben i farem el que sigui per anar-los un cop de mà. L'incendi està prou lluny del terme, està a l'altre costat del riu Ebre, la zona de població és segura, sí que demanem doncs, que evitin acostar-se a xafardejar o a intentar esbrinar alguna cosa sobre les seues masies, finques. Hi ha moltíssims propietaris afectats i entenem que pateixin per les afectacions materials, però ara això ha de quedar en un segon terme i el principal és que ningú prengui mal i que ningú s'atansi a un incendi tan perillós i que avanci tan ràpidament. Els que hem estat seguint l'incendi i fent tasques d'evacuació, els regidors i jo mateix hem estat durant una part de la tarda sobre el terreny, feia molta por veure la velocitat a la que avançava l'incendi, que en poques hores doncs, s'ha plantat a la província de Lleida. Afortunadament, ara per ara no hi ha danys personals, hi ha dues persones que han estat ferides, però d'un ferits lleus, dels que estan treballant en l'incendi, però que no han de lamentar res greu, per sort. Es que yo no me he enterado.